Arre acabant, vege si ha corregut terres, que ha anat a la Granadella. Llarga, llarga, ha pujat al Portitxol i a la cala sardinera. Siup! Si es mira la badia de Xàbia des del cap de Sant Antoni, des del Pujol de Santa Llúcia o el mateix campanar de Sant Bertomeu, la tanca pel sud el Cap Prim o de Sant Martí. Vist des del nord, el cap sembla molt més gruixut del que és en realitat. La silueta de la illa solitària del Portitxol sembla, vista en perspectiva, formar part del cap. Així, ocultes a plena vista, han estat tant la partida com l'illa del Portitxol la majoria de la seva història, de l'edat de bronze passant per fenicis, romans i andalusins. Aquella nit de solstici, a banda d'especialment curta, coincidia amb la lluna plena, i Joana podia caminar sense servir-se de cap fanal o llum artificial. Per orientar-se correctament, va baixar del poble a la mar i d'aquí, resseguint la costa, arribar fins a l'entorn de l'illa on Isabel li havia indicat que es trobava la vella barraca de Tolo, la que havia sigut la casa del seu iaio homònim. Joana havia de passar primer pel muntanyar, un sistema dunar on l'arena, amb el pas dels segles, s'havia convertit en tosca. Sí, desastres urbanístics a banda, la badia i l'àrea marítima del temps de la nostra protagonista, la que va pintar Sorolla a penes uns anys enrere, i l'actual s'assemblen bastant, en l'àmbit terrestre les coses han canviat molt. Una llarga estona més tard, i després de pegar algunes voltes, Joana arribava a dalt del Portitxol, a la vista de l'illa il·luminada per la lluna plena, i es disposava a buscar la casa que Isabel li havia indicat, quan, recolzada en una creu del camí, va quedar-se adormida.